dia, companys i companyes, com esteu? Benvinguts a la Biblioteca de la Història, des d'aquí, Curiositats CV. Mireu, avui no portem micro, el portem inalàmbric. Hem canviat el look una miqueta i ho fiquem una miqueta doncs, més televisiu, no? Més del micro aquí, tipus ràdio. Mireu, companys, avui parlarem d'una persona extraordinària. Una persona que segurament tothom coneixem. Una persona que ha portat tant a les nostres vides i a les nostres lluites, sobretot a les lluites femenines, que no ens ho podem ni imaginar. Parlarem d'Agustina, Raimunda, Maria, Saragossa i Domènec. Us sona aquest nom? Us sona? Agustina, Raimunda, Maria, Saragossa i Domènec. Sí, parlarem d'aquesta dona, filla de Pedro Juan Francisco Ramón Zaragoza la Bastida, que era un humil treballador, i de Raimunda Domènec Gasull, mestressa de casa, com moltes dones amb el seu temps. Pedro Juan i Raimunda eren nascuts i vivien a Fulleda, a Lleida, a pocs quilòmetres d'aquí de Montblanc. ¿Vale? Passat Montblanc, entres a Lleida i Fulleda està a mà dreta, a pocs quilòmetres d'aquí de Montblanc. ¿Vale? Aquest misteriós personatge direm que es va batejar a la Basílica de Santa Maria del Mar, a la capital de Catalunya, Barcelona, el 6 de març de 1786. Aquesta humil dona es va casar molt jove, al principi dels seus 17 anys. O sigui, imagina't, una noia joveneta, havia recién complert els 17 anys quan es va casar, i es va casar el 17 d'abril del 1803 a la plaça del Pi a Barcelona, en Joan Roca Vilaseca, que era un militar amb actiu i que tenia el càrrec de cabo, ¿vale? De cap d'artilleria. En aquest matrimoni tan precoç va vindre un fill que va morir a molt curta edat, no? Suposo que per les edats que tenien, que eren els dos molt joves, doncs es devia morir aquest xiquet, devia sortir mal format, o bé se sapigué. No se sap realment com va morir ni l'edat que va morir, només sabem que va morir molt jove. En Joan Roca era un dels primers soldats que van participar a la Guerra de la Independència Espanyola, lluitant i combatent feroçment a la Batalla del Bruc. Vale, anem situant ja, no?, una miqueta, vale. Aquesta guerra es va portar els dos a Saragossa, cosa del destí, van acabar els dos a Saragossa. No sense abans lluitar a Esparreguera, eh? Van lluitar a Esparreguera i després van anar cap a Saragossa. Allí, amb el favor de la batalla, Agustina va protagonitzar la cosa per la que se la coneix i és famosa mundialment, i a on el va fer un mite per moltes de les dones en defensa de la dona, no? I és que estan al costat de les tropes a la porta anomenada Entrada del Portell, i a veure els soldats morts i malferits quan ella anava a portar el menjar al seu marit, no s'ho va pensar dues vegades, va agafar la metxa del canyoner que estava batit a terra i va fotre a foc el canyó i va disparar el canyó contra les tropes franceses que estaven a punt d'entrar dintre el portalló. ¿Vale? Què va passar? Es va carregar amunt de francesos. I què va passar? Que els soldats francesos es pensaven que era una emboscada, una miqueta com el timbaler del Bruc, eh? Es pensava que era una emboscada i van sortir per cames i van marxar. Automàticament van vindre més reforços, van tancar totes les bretxes que havien obert els francesos, tant a la porta, al portal, com a la muralla, i van aconseguir defensar la ciutat un temps més, no? Des d'aquell temps havia nascut un mite, que es deia Agustina d'Aragó. Ara sí, no? Ara sabeu de què estem parlant. De la gran i mítica Agustina d'Aragó, eh? Pues aquesta ha sigut la història d'avui, de Curiositats TV, aquí, a la Biblioteca de la Història, a Curiositats TV, de un servidor que us parla, David Flor. Espero que us agradi més el tema, que sense micro i tot això, jo penso que dono més carisma i es veu millor, no? Se veu més la cara, que no se'm veia la cara tapada amb el micro. Espero que us hagi agradat. Com sempre, que l'agafo d'aquí de la llibreria, us recordo el llibre de Curiositats TV per compreu, però no sense abans, després us te'l torno a recomanar, perquè no me'n recordava, tenim una segona part. No sense abans veure aquesta segona part
d'Agustina Aragó, que us agradarà, perquè hem fet una visita in situ, al poble de Fulleda, a on van néixer els pares de la mítica Agustina d'Aragó, i a on, a l'entrada del poble, com si Agustina d'Aragó vigilés les miralles i defensés el poble, un canó en veia el front, en la metja aixecada, un en dir, aquí estic per defensar el que vulgui. Us deixo amb el reportatge de Fulleda. Fins ara, amics. Estem a Fulleda, a on va néixer una singular persona que tots coneixem. Segurament, si us dic la data de naixement, el 3 de març de 1786, sabreu de què estic parlant. Aquest personatge va néixer, alguns diuen que Reus, altres que Barcelona. Però la veritable història és que son pare, Pedro Juan Ramón Zaragoza, i la seva mare, Ramon de Domènec, eren de Fulleda, Lleida. Estem parlant d'Agustina Maria Zaragoza Domènec, més coneguda com a Agustina d'Aragó. Pues aquí estem, davant de l'estàtua la qual la recorda, Agustina d'Aragó, lluitadora de causes perdudes, va lluitar a Esparreguera i després a les lluites que van haver-hi a Saragossa. Però ella era descendent d'aquí, d'un poble de Lleida, de Fulleda. Aquí a Fulleda podem veure la seva estàtua, la seva dedicatòria del segon centenari del seu naixement, del 1786 al 1986. 100 anys del naixement, aquella època, d'Agustina d'Aragó. I qui va rememorar Agustina aquest mig de Fulleda amb una gran estàtua i, per què no, un gran canó, va ser J. Agustí Montblanc. Agustina pertany inquieta, totalment immòbil, a l'entrada del poble, a l'entrada d'una Fulleda, on la va veure créixer, néixer, divertir-se i formar-se com a dona lluitadora. Fulleda, un poble de Lleida, de Bombé, una de les millors dones de la nostra història. Fulleda, un poble històric, amb molt a dir i molt a parlar. Fulleda, un poble molt a prop del castell de l'Albi, on hi ha les pintures que estan situades a 5 quilòmetres de l'Albi i estan declarades de bin i d'interès cultural, amb un turó que hi ha les restes del castell, que data del segle XII. Dir de la seva església de Santa Maria de Fulleda, del segle XIII, d'estil romànic, del segle XIII, que va incorporar una elegant portada de pedra a la façana i restes d'elements barrocs i neoclàssics. O de la seva plaça vella, on una arcada monumental que dona entrada a l'església pertany tancada amb silenci, com si el temps s'hagués aturat. Què dir de la font que presideix la plaça, dedicada al seu alcalde del 1979 al 1986, en Ramon Santamaria i Prats, que té la plaça al seu nom. Què dir d'aquest poble tan maco, de les terres lleidatanes. I per marxar d'aquest poble tan meravellós, com dic, de les terres lleidatanes, ho fem per un carrer molt significatiu, per l'avinguda d'Agustina Zaragoza i Domènec, Agustina d'Aragó, nascuda el 1786, aquí, on els seus pares, a Fulleda, la van crear i van donar un personatge històric i inolvidable amb aquesta societat. Pues bé, companys, després d'aquest reportatge magnífic sobre Fulleda, he intentat ser el més natural possible, explicar al poble més o menys com es veia, el que veia pel poble, caçar diverses persones que m'han explicat del poble, de Montera. Hem aconseguit trobar l'avinguda d'Agustina d'Aragó, hem acabat el recorregut per allà, com no era l'essencial i el que es tenia que fer, i hem donat una volta al poble i, bueno,
Us he explicat una miqueta la història, com sempre, des d'aquí Curiositats TV, al programa La Biblioteca de la Història. I res més, un humil servidor, jo, David Flor, es despedeix. I ara sí, us recomano el llibre del nostre programa, La Història de Curiositats TV, aquí. Teniu tots els episodis que fem diàriament, per exemple, el de Spotify, ¿vale? Spotify, en recordeu-se'n, que eren aquelles cabines de telèfon a l'Amèrica Profunda, a Nova York, que la gent tirava monedes per escoltar música. Van ser les primeres Spotify que es pagava per escoltar música als Estats Units. Bueno, també de les emissores, tots el codi Q, el codi QR, tots els codis que hi ha per parlar amb una emissora, no?, de radioaficionat. I bueno, moltes coses més que us agradaran, que us agradaran, com la història del cafè. Bueno, això és Curiositats TV. Recordeu sempre que partint del número 1, i comprar el 2, teniu que tindre el 2, perquè si no, malament. Si compreu el 2 sense comprar-lo malament, està a un preu molt assequible, són 10,40 €. El número 2 està a punt de sortir, tindrà el mateix preu, no patiu, i esperem que us agradi. I el que dic, totes les crítiques que ens arribin al programa ho prenem de forma positiva, perquè les crítiques ens ajuden a créixer i a fer millor el que fem cada dia. L'únic que intentem és que us agradi, que ho passeu bé i gaudiu d'aquest petit espai d'un quart d'hora, 20 minuts, que cada dia oferim gratuïtament per explicar-vos la història d'una manera diferent i divertida, com diu la nostra capçalera. Pues res, companys, això ha sigut la Biblioteca de la Història a Curiositats TV i un servidor, David Flor, que us estima i us diu fins demà. Adéu, companys. Bon cap de setmana.